she goes. I find it hard to realize that love was in her eyes. It's dying now. She knows I'm crying now. Hello. Hello. Me la prenc com a viatge. No, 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 vaig estar-hi dos. Voleu un trosset d'entrepà? Em diguis, anem a la muntanya i siguem amb ferida. Que vegueu els refugis que tenim a Andorra. El pernis mirat a terra, xampant francès.
ara li guardis el mòbil. Ara es veu com la gent pateix. Thank you.